La psicologia és la ciència que estudia el comportament. Allò que fem, allò que pensem i allò que sentim. Tan senzill i tan complicat com això. Què fa el psicòleg? El que jo en dic ensenyar l'esport de viure, l'esport de viure millor. Un esport, com tot esport, requereix unes habilitats. Tothom tenim pors, tothom tenim angoixes, tothom tenim incerteses. Hem de prendre decisions. Ens relacionem amb parelles, amb fills, amb veïns d'aquells que no hi ha qui els aguanti, amb veïns que hi ha qui els aguanti. Com manegar-nos amb tota aquesta història, això és el que ensenya el psicòleg. Ensenya un esport, que són unes habilitats. I com tota habilitat, es pot aprendre. Què requereix? Algú que t'ensenyi, aquesta seria la feina dels psicòlegs, i algú que practiqui. Aprendre és una qüestió de pràctica. La paraula màgica d'aquesta vida, aprenentatge, igual a pràctica. Es pot aprendre sense entendre, però no es pot aprendre sense practicar. Moltes vegades que diem, si ja ho he entès, ja ho sé fer. Quantes vegades ho fem, això? Ah, que sí? Ah, que no? Ah, que no funciona? Si no hi ha pràctica, no hi ha aprenentatge. El psicòleg t'ensenyarà, per dir-ho d'alguna manera, a llançar cistella. Fantàstic, s'entén fàcil. Agafes la piloteta així, els braços han d'estar així, etc. Però d'aquí a colar-ne 8 de cada 10 requereix molta pràctica. Doncs tot això és feina del psicòleg, ensenyar cadascú de què pie cojea, cadascú de què pie no cojea, quines habilitats i quines debilitats té i com les utilitza per relacionar-se amb el seu entorn, amb la parella, amb els fills, amb el lloc, amb l'espai on viu, a la feina, etc. ¿Vosaltres penseu que hablando se entiende la gente? Qui ho diuen, no? Ho diuen, sí. Ho diuen, però ho penseu? No penseu que moltes vegades és més un diàleg per haver subos? Amb tots els respectes pels gossos, que sí? Per què? Perquè hi ha una cosa molt més important que ens la passem pel forro, que se'n diu comunicació. I l'ABC de la comunicació diu que és molt més important el com diem les coses que no pas el què diem. I ens fixem molt en que hi hagi un contingut, en dir allò molt ben dit, en argumentar-ho molt bé. Quan la persona del davant s'està fixant molt més amb l'expressió de cara i el to de veu. És més, si entre el què diem i el com ho diem hi ha diferència, el de davant es quedarà amb el com, no es quedarà amb el què. Carinyo, m'estimes? Sí. Ara rieu perquè sabeu que no, però ja la tenim liada. Sí? Carinyo, m'estimes? No. Com bellugues els ulls. T'agrada més un no concís? Pel contingut? No, per la forma. Per tant, no s'entén la gent parlant. S'entén comunicant. L'habilitat més important de l'espècie humana, quina penseu que és? La parla, la comunicació. Ai, la parla. L'ús de la tecnologia. Quina és? L'ús de la tecnologia. No, a pensar. Ja anaves bé, Ja anaves bé. L'única diferència a les persones del reste d'animals, d'animals mamífers, si voleu, és el llenguatge. Quan diuen aquest gos només li falta parlar, és literalment cert. Pensar, el llenguatge. El llenguatge és tan màgic que si jo li dic ampolla, que està aquí vostè, us el mireu d'una manera. I si li dic arma, ha canviat la vostra percepció d'aquest objecte automàticament, que sí? Canviant el nom d'una cosa, li puc canviar les propietats. Curiós. Vull dir, cuidado com anomenem les coses. Quan diem aquesta persona té una depressió, cuidado que li estem clavant una etiqueta que a partir d'aquí tendirem a veure tot el que faci com que conforma aquesta depressió i no ens n'adonarem d'altres coses que no perquè li hem dit depressiva. O aquesta persona és simpàtica. Qualsevol cosa que faci la trobarem simpàtica. I per què? Perquè té aquesta etiqueta. Però estem fets per sobreviure, mal que bien i perpetuar l'espècie. El cervell, sistema nerviós, que és el que se'n cuida de tot això, que és el que ho ubica tot, que està pendent de tot contínuament i de la majoria de coses que ell està pendent no ens n'adonem, fa aquesta funció. La gran funció del sistema nerviós, protegir-nos a la vida. Estem fets per sobreviure. Aquest d'aquí dintre és el que ens protegeix la vida i té molts més milions d'anys d'antiguitat que nosaltres. Fa 70.000 anys aproximadament, diuen els que en saben, que tenim llenguatge. Quants anys fa que tenim sentiments? Uns 800 milions. Més o menys diuen, 800 milions d'anys, 4 dies més. I que tenim comportament, que tenim potes i cames i braços i mandíbules i tot això, uns quants més milions d'anys. Què creieu que ens ha servit més per sobreviure? El llenguatge i pensament és el mateix. Quan penseu és com si parléssiu amb vosaltres mateixos, una mica no va en boca, utilitzem el llenguatge.
Què penseu que és més important per sobreviure? El llenguatge o les cames? Cames, ajudeu-me, i tant. Doncs resulta que moltes vegades per tranquil·litzar-nos, una de les grans coses que hi ha en aquest món se'n diu ansietat, angoixa, estrès. Quantes vegades volem arreglar, ens volem tranquil·litzar pensant, buscant explicacions? Quantes? Què passa? No és l'eina adequada. Com ho fem per tranquil·litzar-nos? Es fa amb la respiració i es fa amb la musculatura. El nostre cervell i el d'un gos és idèntic, excepte en les zones del llenguatge. Amb tot el que som iguals. Com que el cervell ha sobreviscut, la nostra espècie ha sobreviscut molts més anys, gràcies a les cames, a les mandíbules, que no pas gràcies al llenguatge, el sistema nerviós, ens n'adonem o no, està molt més pendent de la musculatura que no pas del que pensem. Animal tens, animal en alerta. Heu vist mai un gos o un gat jaient? Sí? Allò és tranquil·litat, allò és relaxació. Mireu-li les potes. Allà no t'hi va ni un múscul ni un tendó. Mireu-vos a vosaltres, ara sense bellugar-vos a gaire, només noteu la tensió que porteu, que feu a les mans, a les espatlles o a les mandíbules. El cervell està molt més pendent d'això. Quan un animal està muscularment tens, és perquè hi ha perill, i perill que li pot anar a la vida. I llavors tots els seus mecanismes es posen en alerta. En l'espècie humana també es posa en alerta a pensar. I si ens posem a pensar per buscar on està el perill, que el trobem. Aquesta senyora m'està mirant raro. I no és perquè m'està mirant raro, està fent una rialla de dona, és perquè jo estic així. Si jo tinc un gos aquí que està... i li vaig a fer una carícia, què farà el gos? Mossegarà. Quantes vegades nosaltres mosseguem perquè estem així, no perquè l'altre no sé què. Després ve el llenguatge. Ens justifiquem, ens disculpem, ens exculpem, totes aquestes coses. Animal muscularment tens, animal en alerta. Animal muscularment relaxat, animal tranquil. Resulta que quan estem molt tensos, consumim, gastem molt més oxigen que quan estem relaxats. I el cervell, que està pendent de tot, si li falta gaire oxigen, també s'estressa. I com que nosaltres quan ens estressem tendim a engegar la torradora, tornem a buscar perills, perquè estem així, i embolics que fa fort. És a dir, quan esteu emprenyats, de mal humor, tristos, el que vulgueu, pareu un momentet, fixeu-vos en la musculatura i relaxeu-la, i respireu adequadament, que ara us vaig ensenyar. Per això el títol del llibre es diu Pensar amb el nas, per raons òbvies. Prestar atenció al que estàs fent, deixar passar tot el que no t'interessa i concentrar l'atenció en la musculatura i en la respiració. Anem a fer un exercici, perquè ho comproveu. Ara, concentreu l'atenció en les puntes dels dits i estireu fort, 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 com si volguéssim que sortíssim per davant. Fort, fort, com si volguéssiu que marxéssim. Noteu la tensió que hi ha en la punta dels dits i en les espatlles? Sí? Deixeu anar. Ara esteu millor. Sí? Això està fixant intento. No cal anar, mindfulness, iogues, tot el que vulgueu està molt bé. Però que jo sàpiga, el nas va amb nosaltres tot el dia i la musculatura va amb nosaltres tot el dia. Si en comptes de fixar-nos tant aquí, ens fixéssim més aquí com els animals. Garres, pates delanteres i mandíbules. Quan vulgueu relaxar tota aquesta musculatura d'aquí, cara de bo, que no es vegi, però cara de bo. Quan estàveu pensant en... feu un altre exercici, molt més. Noteu el dit gros del vostre peu dret. El dit gros del vostre peu dret. Noteu? Sí? Noteu sensacions de tacte, d'escalfor o de fredor. Sí? Bé, no? Que mentrestant no us estàveu menjant el coco amb res. Sí? Per no prestar atenció a unes coses, s'ha de prestar atenció a unes altres. Què passa? Que som tan intel·ligents i tan evolucionats que ens anem més al que no funciona que no pas al que funciona. Quantes estones al dia teniu un perill de mort a la vista? O a la vista, o a lo lejos. Gairebé zero cada dia, no? Quan creuem un pessebre, quan conduïm, quan estem a segons on cal vigilar, però si no, quantes estones al dia vivim com si ens hi anés la vida? Unes quantes més. Per què? Perquè pensem malament, perquè som tontos, perquè anem així. I llavors el nostre cervell es para a buscar on està el perill, ens agradi o no ens agradi, està programat així. I ara anem a fer l'altra cosa que s'ha de fer per fer relaxació. Fàcil.
la respiració, per donar-li oxigen, tan senzill com això, i tan complicat com això. Com respirar? Fàcil. Poc a poc, a tope, a fons, endintre, pel nas, poc a poc, a tope, a fora, pel nas. Va, vinga, som-hi, us vull veure. Concentrar l'atenció en la respiració com entra, que arribi a la panxa. Moltes vegades respirem només amb mitjos pulmons, que hi ha un múscul aquí que se'n diu diafragma, que parteix els pulmons en dos, i moltes vegades, si us veiéssiu, està inflada la part dalt del pulmó i la part de baix, amb la qual si podem agafar 5 litres d'aire d'oxigen per vegada, n'agafem 2,5. I això també és estrès, el cos també s'estressa quan li falta oxigen. Heu notat que ara quan comencem a fer-lo de la respiració, no us estranyeu i feu obertament que alguns començareu a tenir ganes de badallar. Per què? Què fem quan badallem? Fem un moviment així, que destensa tota aquesta musculatura d'aquí. Això està investigat, això està demostrat. No està tan clar, però jo diria que sí, però no ho tinc tan clar. Al mateix temps agafem una d'oxigen que no vegis. És una ordre que dona el cervell perquè estem massa tensos i ens falta oxigen. I si no ho fes el cervell és que ens moriríem, perquè tenim altres coses més importants que fer nosaltres que pensar, que respirar i relaxar la musculatura. Hem de pensar molt nosaltres, si no anirem bé. Va, fixeu-se en la respiració, l'aire com entra. Quan inspireu, panxa en fora. Si voleu, quan inspireu, tireu les espatlles enrere poquet a poquet, que entri bé l'aire. I que torni a sortir, poquet a poquet endintre i gairebé sense pausa, allò quan ja esteu tips, poquet a poquet cap enfora, si pot ser pel nas. Quina sensació tan agradable queda quan feiem tot l'aire? Sí, la noteu? Perquè aquí fa mitja vergonyeta, estem mirant que no ens miri el del costat, oi? Però això, abans de llevar-vos al matí, que s'olvida el mundo, tot allò que us passi pel cap, deixeu-ho passar, no interessa en aquell moment, ara no toca. Abans d'aixecar-vos a 2, 3, 5 minutets, jo tot això n'hi dic moments nas, que n'hi ha molts al dia, quan estem conduint, que anem d'aquí allà, no tenim massa pressa. Quantes vegades conduïm així, no cal. Si vas gairebé amb la pinça en tenim prou. Doncs relaxem-nos bé, posem bona musiqueta, respirem, abans d'aixecar-nos al matí. A l'hora de posar-nos a dormir, després d'haver fet aquelles coses que fem les persones i cadascú el seu, una bona relaxació al llit, com si peséssiu, com si fóssiu sacs de diamants, de diamants de no sé quants quilats, i concentrar l'atenció en la respiració i la musculatura. Tot el que passi pel cap, fora, deixem-ho passar, se'n vagi, ara no toca. Descansareu millor, us despertareu millor i començareu a notar-hi beneficis. Després pensar serveix per analitzar, serveix per prendre decisions, serveix per planificar accions, però si no pensem tranquil·lament, no pensarem bé. Si no estem tranquils, tot allò que fem anirà a buscar on està el perill. Pensar també. Per tant, qualsevol problema que tingueu, qualsevol situació que hàgiu d'afrontar, a part de moltes altres eines que sí, ja callaré i podem obrir torn de preguntes. Abans de res, allò, Houston, tenemos un problema. Para i fes servir el nas, relaxa't. Si et ve d'un minut, que Déu m'ajudi, cames, ajudeu-me, sortim cascant. Però la majoria de vegades no ens ve d'un minut. Parem, relaxem-nos, analitzem el problema. Tantes vegades, quan ens posem a pensar en alguna cosa que ens neguiteja, ens neguitegem. Deixem de pensar, relaxem, tornem a analitzar el problema. Què passa? Això és feina. Hi ha unes pastilletes ansiolítiques, oi? Que van molt bé, que són enganyabogos moltes vegades, que van bé quan una persona està molt passada de rosca, va haver una pastilleta per baixar voltes i que aquesta persona pugui començar a prendre. Però si no és així, són pastilles que no fan aprenentatge, no fan relaxar la musculatura, enganyen el cervell, el desconnecten del múscul, i el múscul està com les cordes d'una guitarra i el cervell no se n'entera. Diu, carai, que tranquil que estic. I veus que et treguin el fàrmac i dones com pastilles aquí dalt sense necessitat de palanca. Insisteixo, Houston, tenemos un problema. Pareu, relaxeu-vos. Tot el més no existeix. I l'última cosa, jo estic preparant un experiment amb un professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és on vaig estudiar, per demostrar que bona part de la nostra percepció de les coses passa per l'expressió de cara i la tensió muscular i l'oxigenació del cos.
Teniu algun objecte a mà que pugueu agafar? Qualsevol objecte, el que vulgueu. El que vulgueu. Ara, l'agafeu amb les dues mans. L'agafeu amb les dues mans, l'agafeu amb la musculatura el més tensa possible i us el mireu encara de mala llet. No, he dit encara mala llet. No va riure, va, conseller, va, perquè estem aquí, la feina. Encara el més mala handy que pugueu posar. Que li esteu començant a agafar mania. Sí o no? Sí o no? Que començaves a tenir ganes d'engegar. Que sí? Ja no us he deixat passar ni 20 segons. Imagineu-vos aquesta gent que va pel carrer així o així. Com van poquets? Perquè a més no només ho comuniquen a fora, s'ho comuniquen ells mateixos. El cervell està pendent contínuament de tot el que passa fora i de tot el que passa dintre. Doncs ara feu el mateix experiment. El mateix objecte, agafeu-lo amb suavitat i poseu una expressió de cara riallera. Ara us posareu serios i tot, per tocar la boca. No. Una expressió de cara riallera, ni que sigui una mica forçadeta, m'és igual. I us el mireu. Ara amb suavitat, Feu mímetes. No passarà gaire estona que li estareu agafant carinyo. Aquí sí. Ja començo a tenir ganes de jugar, començo a tenir ganes de tenir mimitos. Curiós. Que la informació no passa en primer lloc per aquí, perquè tampoc ara estàveu pensant gran cosa, que és del que es tracta, de pensar poc. El títol del llibre en català es diu Pensar amb el nas. El títol del llibre en castellà es diu Piensa menos, vive más, que també està bé, perquè pensar com l'Anna dit sembla ser que no quedava gaire bé, i em van convèncer. Sí? A partir d'ara, com més millor, m'ha de fer riure algú perquè jo posi aquesta expressió de cara? No, vamos mal, en el punt que estem, per aquí vivim allà a Barcelona i Terrassa, això està clar, digueu més, segur, més tranquil, segur, per això la qualitat de vida és més bona. Però només queda que ens alimentem bé, que vosaltres tampoc em feu cap pena amb el tema, no? A partir d'aquí, tot el més, que vinguin, ja anirem fent, ja li posarem sentit comú, ja li posarem senderi, tenim amics, persones que ens poden assessorar, metges, psicòlegs, etc. Però sobretot, si només avui ha servit perquè sortiu d'aquí i com a mínim us aguanti tot el dia. Anar ben tranquil·lets i amb una expressió de cara amable, jo encantat d'haver fet aquesta xerrada i d'haver estat amb vosaltres aquesta estona. Gràcies.